en l'ordre que es va publicar al Diari Oficial de la Generalitat el passat dia 23. I també, atenció, el Museu Històric de la localitat d'Asp, a la localitat alacantina del Vinalopó Mitjà, com sabeu, a eixa comarca, es pot visitar l'exposició Asp Fets d'Auia, patrocinada per Global Òmnium, compta amb pel·lícules i documentals històrics de l'ús de l'Auia que s'ha fet allí, a Asp, a través del temps. La comarca alacantina del Vinalopó Mitjà ha sigut testimoni dels canvis hídrics al llarg de la història. Ho saben bé a la localitat d'Asp, que ha vist com amb el pas del temps ha passat de tindre l'aigua garantida a l'escassetat hídrica. Podemos caracterizar el municipio de Aspe como un municipio que en todos los sentidos puede ilustrar lo que es la historia de los usos del agua en la fachada mediterránea española. Testimoni del pas del temps i de les aigües abundants ha sigut l'antic molí hidràulic alimentat per la séquia del Fauquí. Mi padre era enamorado de los molinos hidráulicos porque no se pagaba, no como la luz. Que todos los meses venía el recibo, pues le salió la oportunidad de comprar el molino de la Racica. Aprovechaba en la acequia del Fauquí, que tenía un salto, pero muy pequeño. El molino estaba un pelín más arriba antes de llegar al puente de hierro. Con la misma agua que molía el molino, fíjate si había cantidad de agua que iba a la fábrica de luz. Asp s'ha encarregat de distribuir l'aigua a la resta de municipis de la comarca, convertint-se des d'antany en un altaveu en defensa de l'aigua. Gràcies a això es va completar la transferència del Xúquer al Vinalopó. A meitat del segle XX l'aigua va començar a escassejar i els llauradors van començar a fer pous amb bombes d'eix vertical. Se estaban agotando todas las acequias que había y como nosotros pertenecíamos al Instituto Nacional de Colonización del Ministerio de Agricultura, pues pidieron las máquinas y llegamos hasta los 130 y tantos metros, pero el agua se encontró a los 35. Avui per avui, Asp continúa treballant per aconseguir la millor gestió de l'aigua. Ahora estamos bebiendo agua a la carta. Es una forma de conseguir agua de calidad. Avui per avui, Asp continua treballant per aconseguir la millor gestió de l'aigua, una exposició que podran veure fins el proper 5 de juny al Museu Històric d'esta localitat, a la Cantina. Molt interessant, sense cap dubte, aquesta exposició. I anem ja...